soldau rubi, que veieu que els colors estan barrejats tots aquí com bojos, uns per aquí, els altres per allà, fixeu-se, o sigui, tots els cantons, no n'hi ha cap de ben posat. És com els que té en la seva paleta, allà hi té els colors, allà, de cop. Però després, a dintre seu, amb la seva fantasia, suposo que moltes vegades, ni sent-ne conscient ell mateix, amb el seu fons, després el que intenta és posar tots els colors en el lloc que han d'anar. Fixeu-se, és com si ara jo que fes aquest dau i el posés a dintre del seu estoig. El dau rúbic aquí dintre, amb tots els colors mal posats. Però que després, l'única cosa que faig és tapar-lo. Tots heu vist que estava un per aquí, l'altre per allà. Ell no els atapa. Inconscientment, el que fa és agafar els colors i ara jo dic, Vidal, Planelles! Però sempre hi ha alguna cosa que no queda prou a l'hora. Per què? Perquè resulta que, esclar, que jo no sóc en Ferran Planelles. Però bueno, agafant aquest i posant-te el cap aquí, doncs també, com que és amic meu, amb molts anys, jo també n'he après una mica. I ara, doncs, mira, ja el tenim. També, amic Ferran, tots els colors posats en el seu lloc. Gràcies, Ferran. Felicitats. Gràcies per la teva obra, perquè per nosaltres ha sigut un gran regal. I també